Pot ser ahir. Potser estiga passant ara mateix. O pot ser passe demà. La caputxeta vermella. I tots els xiquets ho sabien. No havien d'anar al bosc. El bosc és molt important en aquesta història. Tinc por. I si em segresta Wolf? Wolf vol dir que... Caputxeta, bitxo. Marta, em diuen Marta. Julieta, jure per esa lluna que el meu amor per tu serà etern. Romeu, no jures per la lluna.